looking for a boy, 'cause I know I'm enough, babe. I'm not gonna wait too long, 'cause I don't need someone. Moment ara per l'anàlisi de la tertúlia amb els nostres experts després de l'empat a Castàlia per 0-0. Recordeu el cap de setmana passat del Nàstic, aquest empat a 0 taules, i que es tracta d'un resultat que manté el Nàstic en aquesta zona mitja de la taula, però ara el Nàstic té un turmalet de partits pels equips de la part baixa i doncs s'hi juga tot per tenir tranquil·litat i no tenir cap fantasma d'aquí a final de temporada amb vistes del descens. Aquest primer rival és el de la Nucía, serà partit aquest dissabte a les 7 de la tarda en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona, un equip que ara mateix està a 5 punts del Nàstic amb un partit menys i que per tant partit important per tal d'esvair i fantasmes i allunyar també preocupacions del Nàstic d'aquí a final de temporada. Saludo en primer lloc, com no podria ser d'una altra manera, Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Bueno, bé, amb una setmana una miqueta trista que ens han deixat els companys, entrenador del Genuín. Vull dir, quan veus que et deixen companys gairebé de la mateixa edat, doncs sembla que et truquin a la porta. Però la sensació que un té, i més quan em vaig despedir d'ell un dia abans. No sabem mai quan és. Jo us aconsello, viviu a l'ara, perquè tots els que han mort avui tenim plans per demà. I tant que sí, doncs ens quedem amb això, Anton, i amb tu tindrem molta corda. Molts avant Nàstics, amb tu aquí, i ara a parlar del Nàstic, que evidentment ens sumem a aquestes mostres de condol també, que avui també n'ha parlat Dani Vidal a la sala de premsa. Adrià Tella, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Doncs escolta, com vas passar la setmana? Bé, tot bé. Ens sumem també, evidentment, a les mostres de condol per tota la família del Nàstic i la gent que hi tenia relació, com és el cas de l'Anton. Coses que passen, la veritat és que és difícil d'evitar. I res, a seguir, perquè no queda altra. I tant que sí. Doncs escolteu, anem a reflexionar una mica més després del partit de Castàlia, empat a 0. Donem per bo aquest punt a Castàlia amb vistes del que queda de temporada, que no queda res, és ja la recta final. Bueno, tot el que sigui sumar jo crec que és molt positiu. El que passa que la sensació que et queda, dius, 20 tiros a porta al Castelló, 4 i mig del Nàstic, 12 cornes, un, dos nosaltres, vam sumar perfecte. Èxit. Deixem-ho així. Vull dir, és que què vols que et digui? A mi em diuen abans d'anar-hi un empat, segur que el signo, però dius, tinc demà enlairament per anar al camp? No. Tinc il·lusió per anar-hi? No. Així. Què ens esperem demà? Guanyem. Perquè si no la nocilla aquesta... Ah, no, nocilla no, que és nocilla. Ves a saber un tic-tac del cap ara, jo. No, m'enteneu, no? Vull dir, la societat es mol per il·lusions, paràmetres, amb ganes. Demà tenim que guanyar, però no anem a veure si tenim que guanyar. I quan hi ha una dita catalana, diu, no diguis blat fins que no estigui el sac, i ben lligat, perquè a vegades que marxa. Guanyem, perquè el Calahorra aquí ens va pintar la cara, I amb l'entrenador que tenim, no sé si sap jugar gaire a casa. Això se m'ha escapat. Home, doncs a casa porta bons números, porta dues victòries a casa. Què és bons números? Home, guanyar els dos partits, amb el Calahorra va guanyar al final, ens va guanyar 3-2. Sí, amb una gran jugada estratègica, amb un... Perfecte, bé, ojalà guanyem. Jo veig el Vidal més bon entrenador, com Raül Agné, fora que no casa, ja està, això ho dic jo. Sí, sí, doncs, I aquí queda, eh? No prengueu nota perquè... No, doncs és això. I ho dic en català perquè ho entengui, no? Allò, no... Sí, així queda. Adri, tu què creus? Aquest empat a Castàlia arriba en un moment tard de la temporada? No, tard anem des de fa molt de temps. L'empat és boníssim, el resultat és boníssim i veient el partit encara és més bo, perquè la realitat és que sense que tampoc... Jo no diria que et van pintar la cara, sinó que van oferir bastant més que tu. Tu vas fer el partit que vas fer. Per mi, la segona part et va sortir bastant millor que la primera, tot i que segurament vas concedir més metres, et va sortir millor perquè vas concedir menys ocasions. A la primera part, potser el Castelló no va ser tan present àrea contrària, però et va generar tres situacions molt clares, entre elles dos pals. I si t'arriba a fer un gol, doncs allà és on se't desmunta tot, perquè ja ho hem vist des de fa, no aquesta temporada, sinó també l'anterior, que quan et fan un gol fora de casa amb aquest plantejament és quan tu tens molts problemes, i ens va passar, no cal anar tan lluny, fa dues setmanes al camp del Barça B. A partir d'aquí el punt és boníssim i la realitat a dia d'avui és la que és, i per tant ens hem de centrar, tot i que no il·lusiona ningú, com diu l'Anton, perquè no esperàvem això a principi de temporada,
que el que busquem ara és la tranquil·litat com més aviat millor. Potser si l'aconseguim es farà llarga la temporada, doncs segurament, però jo sincerament estem en un punt que espero que es faci llarga perquè vulgui dir que no hem de patir per estar a la zona baixa, i això passa sobretot perquè aquest dissabte guanyem. És això, els sales de temporada Ton, no ens imaginàvem de, tal com estàvem al principi, no?, d'assumir un possible ascens, també Adri, de la temporada passada que ho vam tenir a tocar, està ara intentant bueno, guanyar per no patir. Va, per la seva, teòricament veig més bon equip aquest any que l'any passat. Els paràmetres tenen que ser com a mínim estar aquí. En el que tenim, no patim i ojalà es faci llarg. Però ara imagino... No vull imaginar amb res. No, ho entenem o no? El tema és aquest... No ho sé. Clar, perquè aquestes reflexions... A mi, jo funciono per sensacions. I tinc molt, molt mala sensació. Jo. No li veig, i això ho ves, el baròmetre el tens amb els aficionats, demà que no sé, dic, la gent sé que escoltar al carrer, la gent quan no et diu no tinc ganes d'anar-hi, és molt trist, perquè a Tarragona amb res, amb un siri al mig de l'àrea ens agrada, vull dir, perquè no dius que demanem aquí, no demanem res, demanem lluita, anem-hi, intentem. Que ens guanyen, guanyat, perfecte, però no regalem res. I la il·lusió, en aquesta vida, quan no tens il·lusió, no pot ser, no pot ser. Les reflexions arribaran potser a final de temporada, Adri, però, clar, en aquesta tessitura, primer, no patir, però també és evident aquesta desconnexió. Com es reconnecta, si més no, ja si mirem, no? Si tenim aquesta tranquil·litat, ja arribarà el moment si arriba la tranquil·litat, però com es reconnecta un equip d'aquesta manera que ha fet aquesta temporada? És molt complicat, però la realitat del futbol també diu que quan canvies una temporada canvia absolutament tot. I ho hem vist aquesta temporada. Veníem jugant com juguéssim, deixem això ja d'una vegada a part, jugant com juguéssim ens van quedar a un sol partit de pujada a segona divisió. I enguany estem com estem. A partir d'aquí jo entenc que, ja no l'equip, crec que és més difícil reconnectar la gent que reconnectar l'equip, però també és cert que perquè venim dels anys que venim, és que el problema per mi ja ve de molt lluny, ja no és que aquest any hagi sigut un any complicat, perquè un any complicat el té tothom, tots els clubs, totes les aficions passen per anys complicats, sinó que aquí a Tarragona portem, dels últims anys, en portem 6 de complicats i un de mig salvable, i així es fa difícil pensar en positiu. Ara bé, la realitat també ens diu que segurament si salvem la categoria amb certa tranquil·litat, a la mínima que comenci, que s'acabi la temporada i comencem l'estiu i torni a començar tot, doncs la gent de l'Àstic es tornarà a il·lusionar perquè som així, ho vivim així i tenim ganes sempre d'afrontar nous reptes. Però, a dia d'avui, torno a dir, guanyem demà, o perquè si no guanyes et poses en una situació que pot tornar a ser delicada en tots els nivells, tant a nivell classificatori de resultats com a nivell sobretot mental, jo crec, però si guanyes també la realitat diu que tenint el calendari que tens especialment a casa, que és on jo crec que l'equip ha de guanyar partits per salvar-se, et pot salvar amb certa suficiència. Pel partit de la Nucía, que és de dos partits de Dani Vidal que ha guanyat, però sí que és cert, com deia l'Anton, que no gaire brillantor amb el de Calahorra, vaja, la segona meitat que no ens va agradar gens. Esperem que el Nàstic n'hagi pres la lliçó, Anton, d'aquests partits que no se li escapin a la segona part, de tenir un partit controlat que no se l'escapin sobretot a casa. Saps què passa? Que jo crec que l'entrenador és un director, un pedagog. Dir, tu no pots dir ara sí, ara no, ara sóc, faig així. Aquests homes porten molt temps entrenant i jugant d'una manera. L'entrenador feia el mateix que feia el Raül Agné, per això et dic que sembla el Raül Agné. Vull dir, no hi ha aquest canvi. Sap que qui no juga, faci el que faci, no jugarà. I ara li dius, si tota la vida dius no passis de mig de camp, ara li dius que passi. A veure, és que tu estàs, portes molt temps amb una dinàmica i totes les dinàmiques fan falta temps per intentar canviar-les. Llavors, si ve un de fora, pots demostrar, però amb això és lo mismo de lo mismo peor. Vull dir, és que no busquem... A veure, si tu tens un entrenador que li agrada tocar, l'altre no. Ha fet molt bé, Raül Agner, d'una manera, el segon, teòricament farà el que feia el primer, no? Si li agradava, o perquè potser estava allí per espantar els mijons. No ho sé, aquí en aquests moments anem a aguantar, anem a jugar, anem a intentar xutar una miqueta més a porta i no demanem peres a l'Olmo. Vull dir, és que no sé què dir, m'agradaria dir amb una idea. Per exemple, quan va vindre l'Iñaki, era algo nou, vam veure una algo nou, però aquí no veurem res nou, res, Vull dir, si algú espera que aquí... A veure,
el Robert Simón, l'únic, tenim un extrem que la centra, vale, vale, podem jugar més, ens agrada més centrar-la, però el de més, pilot amunt, no, ningú hi ha cap carriler, deixen pujar el Pol Domingo, que és el que pitjor centra, per això el deixen passar. A veure, el Tirlea, a casa crec que tindria que jugar més. Jugar amb un amic... Demà jugarà. Sí, bueno... Demà jugarà per la baixa de Pols. Sí. Ja, ja, però em refereixo... Jo sempre he dit, jo el Pol faria més de central quan teníem problemes de central. El Pol a fora crec que és imprescindible i a casa puc prescindir. I tens característiques... Bonilla, i a fora... No, a fora ja ni el prendria ni convocat perquè no es cansés. A casa sí. A veure, però estic parlant d'homes en concrets. Bueno, i el porter el deixaria a la grada. Això també està veritat. Jo... Doncs també per aferrar-nos alguna cosa més que no siguin els resultats, i a més el primer objectiu és claríssim, que és el de la permanència, però d'aquí a final de temporada què hem d'esperar del Nàstic, o si més no, si faríeu un testeig, no?, un cribatge d'alguna manera per tenir alguna estructura, no?, per al projecte que vindria del Nàstic en el cas de que salvés la temporada, que encara no és segur. Bé, jo entenc que en aquesta situació hi ha molta gent que dius, quan ja estàs així, anem a jugar a donar oportunitats a gent de casa, a deixar de donar minuts a gent que creus que no seguirà. Jo és que crec que encara no estem en aquesta situació. Crec que encara estem en un punt massa límit com per plantejar-nos aquestes coses. Crec que si perds aquest dissabte et pots tornar a ficar en un problema perquè jugues, recordem, és que per mi, probablement, i t'ho comentava tu l'altre dia, crec que és el partit més important de la temporada. Per context, i sé que n'hi ha molts durant la temporada que diem que és el partit més important, però per mi aquesta vegada coincideix, perquè jugues a casa, que és on no pots deixar escapar punts, i on des de que va arribar Dani has tornat a demostrar que t'has fet fort, per tant no perdem això, que és el que hem guanyat, perquè reps un rival que té un partit menys, és veritat, però que està marcant la zona de descens i que li està costant molt sumar, tot i això recordar que és un equip que competeix molt bé, perd molts pocs partits per més d'un gol, i això vol dir que els competeix molt bé, és l'equip que més ha empatat de tota la categoria amb molta diferència, i ha tret empats en camps molt importants, per tant, no pensem que serà un espectacle, i que serà fàcil, però la realitat és que per mi és el partit més important, i que tot passa per guanyar-lo. Si el guanyes i et fiques a 8 punts, encara que ells tinguin un partit menys, la sensació, ni que després vagis a jugar fora de casa, crec que és de molta més tranquil·litat. Aquí la clau és demà marcadora, com el dia de la Real. Si estem la primera part 0-0, crec que com... Mira, m'agradaria equivocar-me, camp, però penso que estem 0-0, la meitat la gent marxa xiulant com marxa l'equip. No sé què passarà, Anton, però també és veritat que contra el Calahorra també van marcar i ens van aixecar el partit en 5 minuts. O sigui, bueno, però tens... no dona cap mena de seguretat l'equip. No, però tens més l'afició. A veure, l'afició, el dia de la Real van marcar al menys 3 o 4. Hòstia, miri, Anton, si més no... Però ara imagina't 0-0 tota la primera part i que no xuti ni uns ni els altres, eh? El tenim a xutar som nosaltres, eh? Pues podria passar, perquè és un context de partit en el que els dos equips juguen molt, que el que la Nucía més té un estil de joc que és diferent al que vam veure la primera volta, perquè ara és un equip que sense ser ofensiu tampoc tracta millor la pilota, té més moments de tenir la pilota. La tracta molt bé, no, eh? No es generen grans situacions ni moltes situacions cada partit a partir d'això, però sí que això els hi permet que si tenen un equip davant que tampoc és especialment proactiu ni té moltes ganes de tenir-la, com pot passar en el Nàstic, que és un exemple clar, ells no tindran excessiva pressa i pot ser que tinguin la pilota en moments en els que no passi gran cosa, i això pot passar. També pot passar al revés, que si la Nucía es fica a defensar, el Nàstic se li baixi la persiana, que també ho hem vist sovint. Per tant, contra el Calahorra va ser un partit més obert, perquè vas aconseguir aquells dos gols ràpidament, i després va passar tot el que va passar, però jo espero un partit també més similar a, segurament, el que va ser... els partits fora de casa que els partits del Calahorra. A partir d'aquí veurem què succeeix i si ojalà marquéssim aviat, que amb això crec que el Nàstic sortirà amb la idea de fer-ho, avui ho ha dit Dani, que té la intenció, evidentment, l'equip de sortir a ficar-se per davant, perquè és una cosa que amb Raúl Agné funcionava molt bé i amb ell li ha funcionat molt bé, perquè el dia de la Real ho va aconseguir i el dia del Calahorra, tot i que vas tenir un tram difícil al principi, també et vas ficar 2-0 i és molt important, perquè si se t'avança el rival, encara no ho hem vist a casa i esperem no veure-ho. Un altre dels temes a tocar, que vam veure Castelló, sí que és veritat que només tenim a Pol Domingo lesionat de tot aquell ventall de lesions que va haver-hi durant el partit, un partit també molt trabat, una mica també com el del Bilbao Atlètic, però en aquest sentit, creieu que l'equip arriba bé físicament per aquestes lesions que hi ha hagut al llarg de la temporada? I si hem de mirar una mica l'estat físic d'aquí a final de temporada? Jo crec que sé que mira molt, però jo tinc la dubte si estan massa entrenats. A veure, no per més entrenar arribes primer. No per més estudiar, aproves.
a lo millor i arriba al col·lapse. Aquests canvis d'entrenadors, aquestes fer pretemporada entremig mentre matxaquem, a veure si estàs tan matxacat, veure, pot ser que m'equivoqui completament, però us ho dic, hi ha vegades que el sobreentrenament, el sobre d'això, te bloqueja. Tu creus que la preparació física és de massa nivell per la situació de l'equip? No, pot ser, no estic dient, estic dient, per què la gent es bloqueja? Per què? Per què quan no pot dir ni fava, per què? A lo millor està massa entrenat o no està entrenat. Quan la gent no està entrenat, perquè a lo millor els hi falta entrenament de coco, eh? Per, a lo millor, perquè si tu el coco et diu no i les cames ja poden tirar, diu no tires, eh? Vull dir, us estic dient, jo, i ho he dit alguna vegada, no sé si estan ben entrenats o no tinc ni idea, hi ha gent tècnica, ara tots són professionals, no tenen ni puta idea, però tothom és professional. Parlem-ne, no ho sé, eh? Aquests canvis d'entrenadors, tothom quan arriba vol fer una pretemporada que estaven malament, no ho sé, és que no ho sé, no ho sé, fer-los algun test, però és que amb 5 canvis estiguin com estiguin i me jugo un paio 50-60 minuts i canvi l'altre. Això és el que no fa Dani Vidal. Els canvis crec que no els fa correctament. I això m'agrada posar el dit a la nafra. Per mi, hi ha gent l'altre dia, a l'Aaron Rey, no pot dir ni fava la segona part. Ni fava. Ni ava. Home, però tenim 5 canvis, pots canviar mig equip? Sigui qui sigui i es digui com es digui, no canvia sempre el mateix. El dia al Carragola va sortir el Marc, la Bala ja amb una carrera de trencar, el Lupo pot sortir la segona part i trenca qualsevol central que estan trencats. Parlem, ara, si en treus el Bonilla, aquest és dièsel. Si la pilota no para, no la toca. En aquest sentit, hi ha problema aquí en de la preparació física. Jo entenc que és un tema que porta molt debat perquè hi ha hagut moltes lesions enguany, és veritat. Jo crec que en aquesta temporada en concret s'arrossega tot des de la pretemporada, que va ser catastròfica. El Nàstic va tenir una quantitat de lesions en molts jugadors diferents, que va ser horrible, i això et va limitar no només aquests jugadors es lesionessin, sinó que molts no poguessin fer una pretemporada decent. I a partir d'aquí jo entenc que és un tema que cada vegada que es lesiona algú tens la sensació de que hi ha d'haver un responsable directe, i potser hi és, no dic que no, però crec que en aquest sentit quan tens una temporada complicada tot està et posen, i això acostuma a coincidir, que quan un equip té una temporada complicada tingui més lesions que mai i li passin totes les desgràcies, com és l'exemple de Lupo, que no són ni musculars sinó que cada dia es trenca una cosa diferent del cos. De la cara, i a partir d'aquí jo crec que si l'any passat amb la mateixa complexió del cos tècnic, més o menys, perquè excepte quan hi ha hagut Iñaki, la resta tant preparador físic com entrenadors tant de porters com els mateixos entrenadors han sigut el mateix, l'any passat crec que érem un equip que físicament possiblement érem dels millors de la categoria, perquè competíem a partir d'això. M'assemblaria complicat entendre que la gent que estava fent tan bé aquesta feina ara l'hagi deixat de fer perquè han volgut. Crec que són circumstàncies més que una altra cosa, sincerament, eh? Doncs ja per anar acabant, nois, doncs un resultat, i si no patirem d'aquí a final de temporada, si finiquetarem i guanyarem el partit i... Una pregunta, tenim psicòleg deportiu al Nàstic? No, diria que no. No. Pues que sapiguem, no. Crec que és una eina, una ferramenta molt important. Tu. Eh? Tu. Ja els arreglava jo. Ja els arreglava. En resultat, va, 1-0. 1-0 amb el Clatell. Vinga, avui te'l compro perquè portava setmanes limitant-te el resultat i perquè la situació ho requereix. Ojalà sigui 2-0 o 3-0, perquè sóc de gols. I dic 1-0 amb el cor, el corazón partido. Exacte. Tu, Adri? 2-0. 2-0? Mira, més 2-0, i jo crec i segueixo pensant que a partir dels resultats a casa, fora de casa tinc molt poques esperances amb aquest equip, però que a partir dels resultats a casa no patirem fins al final. Doncs amb aquests dos resultats ens quedem, sabeu, aquest dissabte a partir de les 7 de la tarda, aquest partit entre el Nàstic, la Nucía, en directe per aquesta casa, per Ràdio Ciutat de Tarragona, que també fem el recordatori que també podreu seguir el derbi, el Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Valls, també a aquesta casa, doble ració d'esports. Per tot. Cert, són intel·ligents en aquesta ciutat els organitzadors, no? La mateixa hora, un derbi provincial de bàsquet i el Nàstic. Vull dir, són xulos. Menys mal que no fan una professora a la mateixa hora, també. Vull dir, perquè... No, dic, no es podria mirar aquestes coses fent la mitja marató a l'horari del Nàstic? No hi ha algun responsable local? No, local. O dic una animalada. En aquest sentit, i que no s'ho de precedent, hem de dir que el Nàstic no pot fer res, perquè és l'únic cas en el que no tria els horaris. Perfecte. Doncs llavors el CBT podria adelantar-ho.
Partit alt. Sí, exacte. Doncs és això. Eh? Però tot i així, nosaltres donarem els dos partits i en doble transmissió podreu seguir tant el Nàstic com el Club Bàsquet Tarragona. Però algú ho tenim, algú ho té que dir, això, no? I tant, Anton. I perquè si la gent no ho diu, tot va bé. Es queda en el no-res, així és. Doncs tenim aquest doble plater i recordeu també aquesta casa, aquest Nàstic, la Núcia. Gràcies a l'Anton i gràcies a l'Adri. Ens escoltem, nois. Gràcies. Gràcies.